mans en l'aire. Teniu que dir el que jo dic, eh? Oh! Alele! Alele, quitatonga! Amasa, masa, masa! Oh, aloe, aloe, aloe! Ah! Silenci, silenci, un moment de silenci perquè ara la Zaira i jo estem coordinant la nostra ment. A veure si hi ha una coordinació real. Anem a comprovar si hi ha una coordinació real. Ara agafarà, es triarà una carteta d'aquestes. Una carteta d'aquestes. Zaira, agafa una carteta d'aquestes. Molt bé. Molt bé. Ara ensenya-se-la al públic, Zaira. La veieu o no? És que està una mica hipnotitzada, eh? Mira, tirem cap aquí. Molt bé. Ara tirarem les cartetes. Ah, espera, que no hi he ensenyat aquesta bossa. Vinga. Posarem les cartetes aquí. Les cartetes aquí. Ah, i la Zaira també. Posa la teva també. Posa la teva. Molt bé, Zaira. Hipnosis. Ara teniu que dir que jo dic, eh? Zaira, tu remena les cartetes. Posa-la aquí. Aquí ves remenant les cartetes. Oh! Remena, remena. Alele! Remena, remena. Alele, quitatonga! Remena, remena. Aquesta que has tocat, Zaira. A veure, ensenya la carteta, a veure. Ensenya-la. Què? És la mateixa? Ostres, Zaira. Bueno, t'has despertat? Un aplaudiment ben gran a la Zaira!